que m'estàs fent perdre el temps! Bon dia. Lídia, han arribat aquestes cartes per tu. Oh, que sorpresa! Fans i més fans. I per mi? Ha arribat alguna carta? No, només ens ha arribat per la Lídia. Aquesta la puc desgraciar les bones vigues. Té bones meves? No heu vist quina hora és? En 30 minuts comenceu. Teniu les notícies. Però què és això? Com que només presento 3 notícies? Però quina vergonya d'editors, mare meva! Doncs, sempre atento moltes coses a tu, guapa. Qui coneixeu qui té realment talent per presentar? I qui no? Maquillatge ràpid! Va, en 3 minuts entrem. Escolta, et pots creure que aquest d'aquí presenta 8 notícies i jo només 3? De veritat? Sí, és que estic indignadíssima. No pot ser, Kiko. Se't veu massa baix. Posa't el coixí. No pots ser més baix, que s'enterarà tothom. És que en aquesta cadena cada dia em valoren menys. I no entenc per què. Ja, jo tampoc, ets molt bona, no sé. Però tu tranquil·la, segur que s'arregla. Bueno, jo crec que has quedat molt guapa. Bueno, guapa, divina, clar, com sempre. Però què dius, divina? Però en tot el món no hi ha tant maquillatge per tapar-te les arrugues d'elefant que tens, home. Però què dius, desgraciat? Aquí l'únic que té cara d'elefant ets tu, oi que sí? Sí, no li facis cas a aquest Pokémon, que no sap ni el que diu. Tu has quedat divina, fes-me cas a mi. Tonta! Estúpid! Ara, Desgraciat! el que et passa és que ets una invasora. Té un patufet. Voleu per allà, voleu, criatures. Va, entrem. En 3, 2, 1... Molt bon dia, estimats espectadors de l'informatiu del Canal 25. Bon dia, Kiko. Molt bon dia, Lídia. Començarem el telenotícies amb una impactant notícia d'última hora. Els cangurs australians s'han declarat en vaga de salt i no tornaran a saltar fins que no tornin de les seves vacances a Pirlos. Com podeu comprovar, el company no segueix geografia, ja que els cangurs es troben a Grècia, no a Pirlos. Com has dit tu? Disculpeu la seva incultura geogràfica, però és que no sap que Pirgos és una famosa ciutat de Grècia, oi que no, Lídia? Ja. Bueno. Bé, i així comencem l'informatiu del Canal 25.
Continuem en 3, 2, 1... Gol, ha sigut gol. Sí, gol a l'últim minut. 1, 2, 3, 4. Come on, baby, say you love me. 5, 6, 7 times. They tell me you're shy, boy, but I want you just to say, don't play innocent with me. You know it's not just fun and games. When I look into your eyes, so much passion burns inside. But if you need some coaxing, I will do it step by step. There's nothing to it. 1, 2, 3. Aquí és on el públic sap apreciar a les veritables divas. Té bones Acció. Dios. Que sí, que sí. Cristina, me cago en tu madre. Sí, tens tota la raó. I tu calla, bocamoll. Ah. Que vas a volver? De totes parts. Ivana, Hòstia, nen, no em toquis. el que passa és que ets una envasosa. I tu un patufo. Un patufet! Heart away. Acció! Ai, Dios, Està gravant, sí. Aquí, un mocador pel nen. Té, vols saber